Després de 2 mesos i mig amb les persianes abaixades, el Club Natació Granollers ha tornat a obrir avui les portes als seus socis. Això sí, amb certes restriccions i complint les mesures de seguretat i distanciament social. Tothom estava desitjant poder venir a treballar, tothom estava desitjant poder venir a nedar, poder fer esport, i ha estat un èxit, malgrat que, evidentment, hem de ser conscients que encara estem dintre d'un procés, encara tenim molt viu tot el record del que està passant i ha passat a la nostra societat. D'entrada, els socis han de demanar cita prèvia per poder utilitzar les piscines del club, que són bàsicament els serveis que s'han reobert, tot i que també està en funcionament la pista de pàdel. El club granollerí no s'ha quedat aquests mesos de braços creuats i ha adaptat les seves instal·lacions a la nova situació. Des de la recepció fins a les piscines, tot s'ha dissenyat per mantenir la distància social i les mesures higièniques. A veure, t'explico, t'has de dutxar, ara que t'has dutxat aquí. Després t'agafa el material, després has de tornar a casa perquè l'hem desinfectat. Ara ja la pots posar-te en qualsevol carril, vale, perquè encara hi ha espai. I ja està, peixes allà la motxilla i la tovallola. El Club Natació Granollers, l'únic equipament de piscina vallesà que ha obert avui les portes al públic, espera que a poc es pugui anar augmentant l'aforament i les activitats permeses, tot i que és conscient que encara queda un llarg camí per endavant. I en fase 2, doncs, això ens permetrà tenir més aforament, ens permetrà poder obrir altres parts de la instal·lació, poder donar un servei més acurat al soci, i a partir d'aquí nosaltres ja estem pensant en fase 3, en poder fer els casals d'estiu, i sobretot ja estem treballant molt en el que seria la nova normalitat. Tot i que amb un aforament molt limitat i amb uns protocols d'higiene i seguretat estrictes, els socis del Club Natació Granollers han pogut avui, després de 2 mesos i mig, tornar a sentir-se com a peix a l'aigua.